o que em preocupa és que no és el model adequat, perquè aquí el que estem dient és que aquelles comunitats que fa molts anys que són aquí, i diem anys, però podríem dir segles, que no tenen necessitats de trasllat i que diguem, ja tenen la vida solucionada, a aquests no els afecta la normativa i a tots els altres sí. I tots els altres són els petits, els dèbils, els que tenen veritables problemes per poder defensar els seus drets de ciutadania eh, això, evidentment, és una discriminació. Si, si optem per un model en què l'administració pública és qui decideix on es posa una determinada confessió religiosa, el que estem dient és que se li està tancant el mercat i se li diu que o aquí o en Això en qualsevol equilibri de mercat senzillament vol dir puja de preu.